Benvolguts compatriotes, tal dia com avui, ara fa just un any, després d'un repàs molt condensat del que havia estat la història de Catalunya amb tots els seus alts i baixos, jo us deia que ara vivíem un bon moment. Tenim la sort, deia, tenim la immensa sort, deia, de viure un bon moment. Tenim la sort de poder sentir que està al nostre abast fer créixer en tot el nostre país i amb el país fer créixer els seus ciutadans. Sapiguem aprofitar aquest bon moment, no el deixem passar. Això us deia i ara us ho torno a dir. No és que no tingui presents els entrebancs i les dificultats del nostre viure col·lectiu. No oblido, ni vull amagar, que el nostre autogovern és insuficient, tant políticament com financerament, i que això ens obliga, bo i dolent-nos, a seguir reivindicant un reconeixement més franc i més efectiu de Catalunya. No oblido tampoc les dificultats més conjunturals amb què actualment topem dintre i fora de Catalunya. Ni pretenc dissimular que tenim gent marginada, gent que pateix, gent exclosa, gent que no pot seguir. Per tant, no descarto l'autocrítica que hem de fer en més d'un aspecte de la nostra activitat social i també econòmica i cultural. Però són dificultats que no alteren la realitat global del nostre país i és aquesta realitat la que ara passa un bon moment que hem de viure amb joia i amb confiança. Per tant, enguany, tot i els problemes que hi pugui haver, la pregunta que faig als ciutadans de Catalunya, que us faig a tots vosaltres, és aquesta. Podem proposar-nos un horitzó ambiciós? Amb realisme i, per tant, sense cofoisme, podem donar a aquesta qüestió una resposta positiva? Jo crec que sí. Crec que per creixement econòmic, per capacitat i vocació d'internacionalització, per vitalitat cultural, per caràcter emprenedor, per el grau de permeabilitat social que tenim i, per tant, de promoció de les persones i de les famílies, per cohesió i per convivència, per bon aprofitament de la incorporació a Europa, per totes aquestes coses i més, crec que podem contestar que sí, que podem aspirar a ser un país de punta, un país que faci goig als de dintre i els de fora. Més encara, ens hem d'atrevir a ser un referent positiu més enllà de les nostres fronteres. Ens hem d'atrevir a fer que Catalunya no sigui només Catalunya, o que els catalans no siguem només catalans. Ben entès, que si no som catalans no serem res, ni podrem aportar res a la resta del món. Per tant, la defensa de Catalunya com a país ha de ser la nostra prioritat. Juntament amb la cohesió social, més la convivència ciutadana, més la possibilitat de promoció de la gent, més el respecte cívic, més l'ambició de progressar i d'anar més la capacitat d'obertura al món, tot això, amb la identitat, tot junt, ha de fer de Catalunya, com deia, un país de punta. I ho podem fer. Un exemple que ho podem fer. En el tema lingüístic, que podria haver estat problemàtic, el reconeixement oficial i social del paper de les dues llengües que hi ha a Catalunya i a la legítima i obligada defensa de la llengua catalana per part de molts ciutadans, s'ha unit la comprensió que molts catalans castellanoparlants han tingut de la justícia d'aquesta defensa, fins i tot de la necessitat, i de la justícia, repeteixo, de la necessitat i de la justícia d'un tracte especialment positiu envers el català. Tot això indica un alt grau de maduresa i ens dona un segell propi. I pensem que tenir un segell propi, tenir un missatge que vagi més enllà de les nostres fronteres, ser pioners, tot això, ja ho han fet més d'un cop. Més d'un cop Catalunya ha estat en primeríssima línia. Més d'un cop els catalans no hem estat, com deia, no hem estat només catalans. Pensem que durant tot el segle XX Catalunya ha estat un país de punta en la lluita per la democràcia, per l'autonomia, per la nostra i la dels altres, per la defensa de les diverses identitats que hi ha a Espanya, per l'europeisme i per l'acostament a Europa, per la modernització econòmica, per la innovació, per la reforma de l'Estat. Hem defensat la catalanitat i els drets de Catalunya d'una manera que al mateix temps ens permetia actuar positivament més enllà. I hem estat difusors del regionalisme a Europa i impulsors d'una política d'equilibri europeu des de la Mediterrània. Tot això i més ho hem de seguir fent. Més encara, tenim la possibilitat de contribuir a elaborar un dels missatges que el món avui més necessita, que és el de veure com es combinen la globalització i les identitats.
Anem cap a la globalització, cap a la mundialització. I a més és un procés inevitable. Però té el perill de conduir cap a un món uniformitzat i massificat. Cal, per tant, complementar aquesta tendència amb la defensa de les identitats personals i col·lectives, de la manera de ser, de la defensa d'allò que fa que tinguem una determinada manera de ser. I en això Catalunya té experiència. També té experiència una altra cosa molt positiva. Som una societat amb un alt grau de permeabilitat social. Una societat on la promoció de les persones i de les famílies és molt possible. I també som una societat amb tradició, vocació i capacitat d'integració. D'integració social, humana i cultural. Tot això, que hem de saber conservar i aplicar cada cop millor, tot això té un gran valor en els temps actuals. En aquest moment de grans canvis en el món, Catalunya hi ha de ser present. No ens hem de situar, ni hem de permetre que ningú ens hi situï en un racó, que ningú vulgui fer de Catalunya quelcom de secundari. No hem de renunciar al protagonisme. Som conscients de les nostres limitacions, en som conscients, però també som conscients que el que podem fer i el que podem transmetre està per sobre del que semblaria que ens correspon per demografia i per poder polític. I això per què? Perquè tenim més que altres pobles la il·lusió de fer país. Perquè sabem, perquè l'experiència ens ho ha fet veure, que només assolirem un alt nivell a través del propi esforç. I perquè sabem que només podem sobreviure si som capaços d'innovar, capaços d'estar al dia. Ara bé, també és bo recordar que no hi ha cap país que vagi endavant, i menys encara que sigui capdavanter si no té confiança en ell mateix, si no té autoestima. I si no té esperit de guanyador, si de debò no vol guanyar. I tampoc, cap país no arriba lluny si no està imbuït d'esperit patriòtic. No arriba gaire lluny un país per més nova economia i per més noves tecnologies que tingui, que la seva gent no se l'estimi i que no mantingui viva la seva memòria històrica. No arriba lluny ni el país, ni en el seu conjunt la gent, les persones del país. Repasseu la geografia, repasseu la història, repasseu sobretot el món d'avui, el de la modernitat. Sense això, sense autoestima, cap país no va endavant. I això també val per Catalunya. Sense autoestima, Catalunya no serà sense autoestima un país de punta. I és per això que és oportú parlar d'aquests temes just en la commemoració de l'11 de setembre, que és la Diada de la Memòria, que és la Diada de la Pàtria i que és també la Diada de la renovació i de la il·lusió de fer país, d'anar endavant. D'anar endavant Catalunya i tots i cadascun dels seus ciutadans, que és el que desitjo a tots els catalans.